Tanca la porta, fill, tanca la porta. Ells voldrien entrar i tenim d'impedir-ho. Venen, arrossegant la llum per terra. Porten un clau de vidre en la cova amagada de la veu. Ungles als ulls, mans empeltades del cadàver d'ahir. Tanca la porta, vine al caliu, d'aquestes tancat on llau la nostra vida, on fermenta l'oblit i on encara pot ser a la finestra. La pobríssima rosa, que es va aviar de nàixer, s'embarca en l'aigua que et fa illa coberta de paper. Tanca la porta, fill, que plou. Pluja vermella, dius? Pot ser. El tintonar del cel voldrà fer broma. Riu-te. Tanca, però, la porta, les parpelles i l'ànima, que la desferra és a l'aguait. Si ara t'adorms, a l'endemà, fill meu, ja no plourà.